Gandia segueix apostant per les polítiques socials i d'ajuda a les associacions, en aquest cas a través de la firma dels convenis amb Parkinson i ASAEM. L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i la regidora de Benestar Social, Pilar Gavilà, han signat amb els representants de les associacions de malalts mentals, ASAEM, i l'associació de Parkinson Gandia, la SAFOR. Rosa Sánchez i Carmen Escrivà, respectivament, com a representants, han signat els convenis, el d'ASAEM per un valor de 7.150 euros i el de Parkinson amb un valor de 8.000 euros. Les doy las gracias en nombre de nuestra asociación. Al mismo tiempo les pido disculpas por estar siempre pidiendo. Pero la verdad es que hoy por hoy nuestro ayuntamiento es nuestra principal fuente de apoyo. L'associació agraeix molt a l'Ajuntament aquesta ajuda de 7.500 euros perquè en aquests moments tan complicats no saben ni com tirar avant. A part d'això, l'Ajuntament està ajudant en moltes coses més, està anticipant-nos per a que puguin pagar els treballadors i estem tenint un any molt bé. Ayudarlos para que esa dinámica continúe y para que, bueno, pues es de persones que per abatar-se la vida no han tingut la sort que han tingut els demés, pues tinguen el seu respaldo i puguen estar el millor acollits possible i en les millors condicions.